sóc el Joan i nosaltres som els nens i nenes de 6è Matagalls de l'Escola Taver. Us imagineu pintar sense llapisos ni pinzells? Som la Júlia i la Mireia i ara us explicarem el material. Per fer aquest experiment es necessita 2 metres de tela pancarta, 6 imants, pintura i fil ferro per les figures. La pintura servirà per donar-li color als nostres dibuixos, els imants per moure les figures i el fil ferro per escampar la pintura. Formes en metall. I ara, gràcies als imants que hi ha al darrere de la tela i la tinta, podem dibuixar amb magnetisme. Això passa perquè l'imant té un camp magnètic que atrau els electrons lliures de les figures de metall i fa que s'ajuntin. Soc en Joan. Jo crec que podem donar per finalitzat aquest experiment. Què? Us ha agradat? Aquest és el nostre últim any a l'escola i també un dels nostres últims experiments al taller de ciències. A tot això volem agrair al Pol i la Marta, els nostres talleristes, per haver-nos ajudat tant. I aquí ens despedim.